La pretemporada aquest any no és que hagi sigut molt bona, però sí que a mi que anaven passant els partits, anaven fent partits amistosos, cada vegada veies que l'equip es anava conjuntant més i que es podia fer una bona temporada. L'objectiu és mirar de ser a dalt a final de temporada. Hem començat molt malament, però ara sembla que la cosa es va conjuntant, sembla que la gent estem recuperant gent i la cosa sembla que va a més. Vuit jugadors, hi ha vuit jugadors nous, com aquell que diu mitja plantilla. Hem incorporat gent jove, hem incorporat tres jugadors molt joves, però llavors també hem incorporat un altre jugador amb molta experiència i els altres són d'allà de la categoria. I, bueno, falta conjuntar-los, però de mica en mica s'està aconseguint. Jo sempre dic el mateix, no? La temporada comença, sabem el dia que comença i sabem com comença, però acabar-la jo sempre dic que hem d'esperar com a mínim a Nadal, perquè llavors per veure on estem situats nosaltres. El que no, ja amb l'objectiu és quedar per sobre. Jo dic l'objectiu del Torelló ha de ser quedar entre els cinc primers. Aquí és la llanta de la batalla que tenim aquí una mica, aquí a la comarca. Nosaltres formem jugadors des de la base, no? Comencem amb nens de 4 anys, 4 o 5 anyets, i els anem pujant, i en masculí, tant en femení també, també tenim un equip de base de femení. I els anem pujant i l'objectiu és formar-los per arribar al primer equip. Quin problema tenim a la comarca? Doncs que tenim un Vic, tenim un Manlleu, que no formen. Encara ells diuen que entrenen, no formen jugadors, no, perquè només has de mirar els jugadors que tenen en categories altes i del poble no en tenen cap. Ja, mira, avui aquest matí precisament estàvem parlant amb el coordinador i ho dèiem, no? Hi ha equips de preferent d'aquí la comarca, que els equips de futbol 7, 4 són de Torelló, formats de Torelló. I si vas a buscar equips de futbol 11, n'hi ha 5 o 6. Llavors dius, ja, nosaltres anem per formar la canalla. Nosaltres, el nostre objectiu com a club, ens agradaria tenir tots els equips a preferents i a divisions d'honor, però ja hem de tocar de peus a terra. Som un poble de 14.000 habitants i tenim el que tenim. El que no farem mai serà anar a buscar jugadors a fora per créixer amb categories. Amb la gent del poble intentarem aconseguir el màxim i si un any ja arribem a preferent i la temporada següent, perquè no tenim continuïtat a darrere, la perdem, però nosaltres ho fem pel poble. Sí que estem treballant, ja dic, portem 9 anys treballant, però aquests últims 4 anys encara ho estem treballant molt més i amb el coordinador que tenim en aquests últims 5 anys s'ha notat molt la mà del coordinador que tenim i l'objectiu és aquest, vull dir, formar jugadors i intentar nutrir el primer equip amb jugadors de casa. I la mostra està que l'equip que tenim aquest any, deixant a part tres jugadors, tots són del poble. I tots són de casa. I llavors l'objectiu nostre és aquest. I amb la gent de casa arribar al màxim que puguem. I no perquè tinguem una categoria, doncs hem d'anar a buscar jugadors de fora. Si n'hi ha un que se'ns vol venir, se'ns ofereix, o n'hi ha un que ens pot interessar i vol venir, no li tancarem les portes. Un. El que no farem serà tot un equip de fora. Però ja dic, l'objectiu del club és tot gent del poble. I treballant pel poble. Ja, ara estic dient això, jo l'escola està formada més entre gent de la Vall d'Algès, no? Torelló, Sant Vicenç i Sant Pere de Torelló. Però han xocat, no?
Va costar una mica al principi de temporada, però bueno, sembla que hem trobat una mica el camí i un derbi sempre, bueno, un punt i sempre és complicat. Inici de temporada, faltaven jugadors, bueno, costa una mica trobar el ritme al principi. Aquestes categories el primer pot perdre amb l'últim i al revés. Pues una mica incompatibilitat amb els estudis, una mica amb la feina, no? Ja puc entrenar un dia a la setmana, m'ho tinc d'agafar una mica més en calma i o venia a jugar aquí o plegava. Llavors, aquí és on vaig sortir, on em sento còmode, i cap aquí, molt content. Sí, són categories poc conegudes, però bueno, hi ha cosetes dintre de la categoria i molt bé, la veritat és que molt bé, competitiva. Primer, aquest punt d'inflexió va ser important contra el Taradell, ara busca agafar bona dinàmica i cap amunt. I primer pas a salvació i amunt. Bueno, un derbi contra el Torelló, sempre atenció, els nervis d'abans del partit. Veníem d'ara de dues victòries molt bones, volíem fer a tercera però ha pogut ser. Crec que hem set superiors al Torelló, si més no durant bastant tram del partit, però bueno, al final no pot ser, ens hem de conformar amb l'empat i pensar en el pròxim partit, que ens ve un calendari molt difícil. Sí, però són coses del partit, a vegades t'entren, a vegades no t'entren. La sort no ha estat pel nostre costat, aquesta segona part, on crec que hem tingut més ocasions que el Torelló, però bueno, ha pogut ser. La veritat és que el gol de l'empat ens ha vingut molt bé, perquè amb el gol... A l'encaixar el gol inicial ens hem vingut una mica baix, hem entrat bastant al joc del Torelló i la veritat és que no estàvem ben posicionats a sobre el camp, però després de l'empat i el vestuari hem agafat forces i hem sortit molt, molt bé aquesta segona part. Jo crec que sí, hem de ser positius, no? Crec que tenim un bon equip, tenim moltes baixes, també s'ha de dir, però bueno, això no és una excusa. Els partits que hem perdut crec que els hem perdut per bastanta mala sort, algun mal arbitratge que tampoc vull que sigui una excusa, no? Però bueno, ja et dic, hem de continuar endavant, pensar en el pròxim partit i
i la veritat és que l'equip està bé, estem forts i ja et dic, a pensar en el pròxim partit. Sí, és un partit especial. Puntuar aquí sempre és difícil, però ser un derbi no mai és fàcil venir aquí al camp del Torelló, sumar 3. Sí que, bueno, és un punt que jo penso que pel que s'ha vist a la segona part potser ens marxem una mica amb el sabor de boca de poder dir potser podíem haver apretat una mica i acabar amb un golet al final per emportar-nos els 3 punts. Però bé, primer empat de la temporada i ara fer bo el punt a la setmana que ve a casa amb la Garriga. Jo penso que el gol que hem fet, més que fer mal al Torelló, ens ha donat un punt de tranquil·litat a nosaltres. Jo penso que el seu gol ens ha tret una mica del partit i hem deixat de fer les coses que fèiem bé. I a la segona part penso que amb la tranquil·litat d'anar 1-1 hem sigut capaços de potser treure les armes que ens anaven bé, això sí, potser sense tenir ocasions massa clares, però sí amb la sensació de domini, de poder arribar i que en qualsevol moment podia caure el segon. Però bé, no ha estat així i bé, un punt i a seguir treballant. A veure, nosaltres quan comencem la temporada sempre ens marquem l'objectiu de, ostres, va, intentar guanyar els màxims partits possibles, estar dalt, i sí que és veritat que a nivell de resultats la temporada no ha començat massa bé. Penso que els partits que millor hem jugat, Folgueroles, Avinyó, són partits que hem perdut, i a la contra els partits que a vegades dius, ostres, no acabes de jugar tan bé, el partit és més obert, els hem guanyat, no? I penso que a nivell de sensacions sí que les teníem bones, però a nivell de resultats ens han penalitzat molt. A més, Roda i Folgueroles veiem que són rivals que estaran a dalt, i pensem que, bueno, podíem haver tret almenys un empat amb cadascun. Però bé, la Lliga és molt llarga, jo penso que es tracta d'agafar una bona dinàmica, i si aconseguim sumar 3-4 partits seguits a 3 punts, ens podem posar allà, i bé, a vegades allò que diem, no?, apareix des de darrere, acaba sent una sorpresa perquè ningú t'espera. Veurem les properes jornades com avancen, i si més no, seguirem treballant per gaudir d'una temporada bona i disfrutar partit a partit. Bueno, home, està clar que tothom quan comença aquest tipus de partit o quan segueix l'altre, el que busquem és la victòria, no? Si no es guanya, doncs no pots estar content. Però sí que és veritat que nosaltres el que ens estem observant molt aquest any és el nostre creixement personal, vale? I col·lectiu de l'equip. I estem satisfets amb el sentit de que, bueno, que vam començar amb 3 derrotes consecutives, això va fer doncs, un punt de nerviosisme, l'equip va estar a dintre dels entrenos amb molta il·lusió per superar aquest petit batxe, petit obstacle. Crec que ho hem aconseguit i a mica anem creixent. Ara portàvem doncs, els 2 partits seguits guanyats, 3 sense perdre, aquest és un punt més, que està clar doncs, que no quedem satisfets, però que intentarem fer els bons la setmana que ve al Camp del Prats. Està clar que suposo que tots els equips el que voldrien és 18 jugadors o 20 jugadors d'un nivell espectacular. Jo no em queixo de cap, estic encantat amb l'equip que tinc, no tinc cap mena de queixa, la veritat. O que sí, home, a tothom ens agradaria doncs, guanyar cada partit 3-0. Però nosaltres ja estem acostumats, ja la temporada passada, a que som un equip que ens basem en una solidesa defensiva bona i a partir d'aquí doncs, les poques rivals que tenim les hem de materialitzar per intentar aconseguir els punts. Sincerament, els equips rivals no me'ls miro gaire. L'any passat potser sí que teníem més la vista amb els equips rivals, aquest any només ens mirem a nosaltres. Un dels objectius és agafar un estil propi, que ens identifiquem amb aquella manera i que estiguem contents i que ens sentim còmodes amb aquella manera. I sobretot que hi creiem. Crec que ho estem aconseguint. Objectius, evidentment, que volem superar doncs, l'onzena posició de l'any passat. I bueno, jo crec que anem per camí. Anem creixent i torno a repetir, estic convençudíssim que aconseguirem els objectius que ens hem plantejat al principi.